to let me in. Shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate. Just a puppet on a lonely string. Oh, cool. Sí, pero no sé si eso está aquí. ¿Por qué tiene que construir esa capacidad de portar? Això ja és una estructura encara lluny. Encara es conserva la instal·lació elèctrica. També és un dels projectes que ens agradaria recuperar. Aquí l'únic inconvenient greu és que està situat dins una finca privada. Children gaze, open mouth, taken by surprise. Nobody down below believes their eyes. We're surfing in the air. We're swimming in the frozen sky. Drifting over icy mountains floating by. The people far below are sleeping as they fly. We're holding very tight. I'm riding in the midnight blue. I'm finding I can fly. Aquest refugi comunica amb el pati de la casa. Ah. Si arribem a dalt, veurem la casa.
molt més gran, però l'altre poder dona una idea de més autèntica, no? De més real. A veure si en podien d'arribar algun. Però havia de ser una cosa ràpida, no fos cas que se'ns acabés el combustible mentre estàvem a l'aire. We're drifting over ice, the mountains floating by. No es donés compte del que realment s'amagava aquí sota. El preu de Sant Andrés, si encara hi és.